Bon dia, famílies. Ens trobem en el nostre 6è dia de confinament. Avui és dimecres, 18 de març. Mireu, avui us vull proposar una activitat a partir d'una cançó dels Manel que es diu El mar i a mi m'encanta, és molt maca. Mireu, la música ens pot ajudar en molts moments de la nostra vida. En aquests moments, justament de confinament, també ens pot ajudar molt. Sentir una bona música ens fa sentir alegria, o en altres moments ens pot fer sentir tristesa, però ens pot ajudar moltíssim, moltíssim, està demostrat científicament. Llavors, quina és l'activitat? L'activitat és la següent. A partir de la cançó del Mar dels Manel, que us deixaré amb un enllaç aquí en el canal de YouTube, es tracta que l'escolteu en família perquè és molt i molt maca, i a partir del que hàgiu escoltat es tracta de fer una expressió escrita, escriure què ens evoca, de què va la història, què ens suggereix, on ens porta, quins records ens evoca. Llavors, un cop tinguem aquesta expressió escrita feta, també hi podem buscar-hi noms comuns, noms propis, adjectius, podem mirar si hi ha alguna frase feta, sí? Algun rodolí. Un cop tinguem això fet, també serà molt xulo que hi feu un dibuix, d'acord? Doncs mireu, és una activitat ben senzilla, però jo crec que us agradarà molt. Recordeu que és important, abans de posar-nos a escriure, pensar què vull dir, quines idees vull expressar, llavors fer un esborrany i després passar-ho amb net. Us deixo amb la proposta de la Lídia. Fins aviat! Eva, moltes gràcies per les teves propostes. La meva d'avui és molt senzilla i només necessitem gots de plàstic o de paper i palletes. La primera proposta que us faig amb això és que cada membre de la família personalitzi el seu got de paper o de plàstic, el pot pintar de la manera que vulgui i que munteu circuits al menjador per fer curses bufant amb la palleta, d'aquesta manera. Si munteu circuits, us serà una mica més difícil d'esquivar i penseu que amb això treballem el buf amb els nens, que és molt important per poder articular bé les paraules. L'altra activitat és una activitat de punteria, també per jugar tota la família. Muntem una torre de gots i des d'una mica més lluny del que estic jo, això sí que no serà molt fàcil, bufem per anar tombant els gots. Espero que us ho passeu bé. Gràcies!